Bé, bona tarda. Torno a ser en 73, en Xavi per la gent que em coneix. I en aquesta ocasió doncs, intentarem muntar el que serà un servei de FTP entre dues màquines Ubuntu. Aquesta amb el fons de pantalla més d'estiu serà la que ens actuarà com a client, la qual ja tenim un client FTP instal·lat prèviament, que és el GFTP, que l'únic que fa és actuar-nos un estil com el filecilla, val? El que ens possibilita doncs, la connexió a un servidor i ubicar-nos en un entorn o en un arbre FTP en el qual hi tinguem accés, val? L'altre, del fons més invernal, és el que instal·larem al servei d'FTP i el nostre arbre FTP. Per fer l'arbre, doncs, seguirem una proposta que ja tenim aquí mig dissenyada, a qual es tractarà de crear un arbre d'accés pels diferents usuaris amb dues bandes separades. Una, la banda pública, en la qual hi tindrà accés l'usuari anònim, i una altra d'usuaris privats o d'usuaris validats del sistema, amb diferents carpetes per cada usuari, els quals cada usuari tindrà accés a dintre la seva carpeta amb tots els seus permisos, que ja estan aquí més o menys explicitats, d'execució per part de quan ell sigui el propietari i de lectura pels membres del grup. Però hi haurà una petita diferència i és que l'usuari Jordi farem que sigui enclausurat en ell mateix, és a dir, que entre els diferents usuaris es podran consultar o mirar qui hi ha dintre les carpetes sense poder modificar cap altre fitxer, només mirar-los, observar, dels permisos de lectura. I, en canvi, qualsevol usuari que vulgui entrar dintre la carpeta del Jordi, doncs això no sigui possible, val? Aquesta serà la intenció de muntar aquests dos arbres, bueno, aquest arbre amb aquests dos tipus d'accessos i primerament el que ens centrarem serà doncs amb la banda pública. Per fer-ho, doncs ho farem a través del paquet UBS FTP i una mica doncs combinat amb eines de Webmin, val? Procedirem a fer la instal·lació primerament del que seria el paquet UBS FTP per després procedir a fer la seva configuració. Ens col·locarem com a root amb la contrasenya, no fos cas que sempre hi ha cosetes que ens surten i sempre ens hauríem de posar com a root per pròpia precaució. Farem la instal·lació del paquet UBS FTPD, val? Que ens farà la lectura, ens dirà que sí que ens instal·larà un paquet nou a instal·lar, amb el qual quan hagi acabat tindríem ja doncs, el paquet instal·lat però no el tindríem operatiu. Seguidament el que farem serà, doncs, veus, ja ha acabat, el que farem seguidament serà entrar en el propi internet i explicar, bueno, en el propi navegador d'internet en el qual hi tenim instal·lat el nostre Webmin, que ja l'hem descarregat i l'hem instal·lat. Però normalment al Webmin sempre parem més atenció en el que serien els downloads i la descàrrega del propi paquet. I potser mai ens fixem en un petit apartat prou interessant que serien els mòduls de terceres parts. Aquí, si accedim, observarem que moltes vegades gent de forma desinteressada o estudiants fent els seus propis projectes, creen mòduls per tal de que els fitxers de configuració de Linux, dels fitxers dels diferents serveis, doncs, aplicar-los en una interfície doncs, bastant més gràfica i més intuïtiva. És el cas de l'UBS FTPD, mal que podríem anar-lo a buscar en aquest enllaç, que és una pàgina d'Alemanya. Suposo que deu ser d'algun desenvolupador que, doncs, que ha fet aquest petit aplicatiu per tal de poder ajudar a fer les configuracions del fitxer i del servei FTP a través de l'UBS FTPD d'una forma més gràfica. Val? El que farem és desar-nos el fitxer, d'acord? I un cop el tinguem desat en la nostra màquina, doncs procedirem a instal·lar-lo. Per fer-ho, doncs, anirem en el propi Webmin, val? I que hi accedirem perquè ja prèviament el tenia preparat. Sempre localhost, la màquina local, el port 10.000, val? El primer que fa és queixar-se de el certificat digital i figenem l'excepció per tal de que hi hagi els permisos i es pugui continuar amb tot i ja estem entrant que ja hauríem d'entrar amb l'usuari del sistema. Val? Un cop hi haguem entrat,
veurem que ens surt en anglès, el mòdul per defecte del llenguatge és en anglès, el que farem serà canviar-lo per el mòdul personalitzat català. Un cop el tinguem ja en català, doncs ja procedirem a fer els petits canvis que haguem de fer. Refrescarem, val? I veurem que ja el tenim, doncs, en català. Ara que es tractarà, doncs, d'incorporar aquell mòdul que ens hem descarregat per tal de possibilitar, doncs, la interconnexió dels fitxers de configuració de l'OBS FTP, doncs, amb el webmin. Accedirem, farem més gros perquè es vegi, i aquí ens diu des de com voleu fer la instal·lació d'aquest mòdul. Com que ens hem descarregat el fitxer, direm des d'un fitxer descarregat, que el tenim a la home, en el fitxer de la, perdó, la carpeta de baixades, i veurem que ja tenim el fitxer aquí. Només serà agafar-lo i instal·lar el propi mòdul. Val? Amb això ens està instal·lant el mòdul, tornaríem al formulari, veiem que aquí a servidors no ens apareix perquè el que hem de fer, doncs, és refrescar la pantalla. Un cop l'haguem refrescat, veurem que dintre servidors ja tenim el mòdul OBS FTPD preparat, doncs, per fer el funcionament. No? Per fer aquí el funcionament, doncs, haurem de fer bàsicament modificar aquests tres paràmetres i en algun cas en concret les entrades manuals en el sistema. Si observem aquí, el primer és el que ens observa, doncs, els diferents paràmetres que tindríem de dintre el propi fitxer de configuració. Aquí ens demanen que fiquem el tipus de màscara pels fitxers, normalment és 0.22, però nosaltres posarem el 0.37 per provar, val? Normalment sempre és el que aquí. Aquí ens demana, doncs, un petit missatge que ens apareix cada vegada que ens connectem en el FTP, i és el missatge d'entrada que ens sortiria. Diríem benvinguts al nostre FTP. I aquí se'ns demana, quan entra un usuari anònim, internament, doncs, quin usuari és el que ha de constar com a vàlid. En aquest cas, doncs, agafarem l'administrador de la màquina. Val? Guardarem els canvis, val? I aquí el que faríem, tant Anonymous FTP com el Local User, és definir els permisos que tenen els diferents usuaris. En aquest cas, doncs, què farem? En el nostre arbre FTP, quan haguem creat l'arbre, doncs, possibilitarem, doncs, que els usuaris anònims accedeixin, però que no tinguin manera de pujar-hi o modificar-nos els fitxers. És a dir, que no puguin pujar, ni que puguin fer directoris, ni que puguin canviar-los de nom. Val? Per tant, sí que habilitarem el que serien els usuaris anònims, però no donarem possibilitat, doncs, accés o de modificació de les dades que es troben en aquest arbre FTP. Guardaríem els canvis. Posteriorment veurem aquí que es fa la definició pels diferents usuaris, que en aquest cas, doncs, no en tenim. El primer seria habilitar els usuaris locals, el segon seria engabiar els usuaris locals, és a dir, ficar-los en una gàbia, que es diu, és a dir, aïllar-los i que els usuaris locals puguin escriure. Val? Per ara aquesta part la deixarem i ens centrarem en el que seríem els usuaris anònims. Si observem, aquí altres pantalles que potser el més interessant seria aquí per poder fer entrades manuals. Aquí estem entrant directament en el fitxer de configuració, val? Amb els diferents paràmetres que anem gravant, doncs, es van afegint aquí en el final, i l'únic que hi haurem de fer-hi, doncs, potser és una petita modificació, val? Amb referència a uns petits paràmetres que podeu veure aquí a la documentació de OBS FTPD. Val? Si ho veieu, aquí serveix molt perquè hi ha tota una explicació de lo que significa cadascun dels possibles paràmetres que té aquest fitxer de configuració, val? I segons els valors que li donem amb un o amb altre, doncs, el seu funcionarà serà, doncs, evidentment un o l'altre, d'acord? Doncs, aquí, si ens hi fixem, podríem observar que aquí al principi ens hauria de dir, aviam si podem accedir a diferents directoris. Val? Si observem, el background, el change mode, aquí mateix, aquest mateix. Doncs aquí l'Anonymous Enable, doncs,
El valor per defecte està que sí, doncs ens possibilita doncs que mentre hi hagin usuaris loguejats, doncs puguem accedir-hi. És a dir, que tots els usuaris que es logueixin en el nostre arbre FTP ho facin de manera anònima. Però això ja us dic, és per fer-hi una ullada, una llegida, i a vegades observar que hi ha coses que sí que són interessants i configurar-les correctament. D'acord? Què hauríem de fer ara? Doncs gairebé ja tindríem el nostre servei ficat. L'únic que es tracta és, ja hem donat l'usuari, reiniciaríem el servei, l'estaríem funcionant, però hi ha un petit problema. No ens està funcionant perquè no tenim l'arbre arrel creat. Hauríem d'anar en el nostre arbre, en el nostre sistema, val? I crear-nos l'arbre corresponent. El crearem aquí. Per què? Perquè un cop hem instal·lat el OBS FTP, normalment, o esporàdicament es podria dir, que ens crea una carpeta FTP on penja el nostre arbre. Si no és així, doncs es tracta doncs que nosaltres el creem. Val? Crearem el nostre node FTP, entrarem a dins el node FTP i crearem dos directoris, el públic, val? I el privat, tot seguint, com us dic, l'arbre que proposta que ens hem fet. Ens hem creat l'arbre FTP i amb el públic i el privat. D'acord? Ara, si observem quins permisos tenim aquí, veiem que és l'usuari root. Si intentem entrar-hi ara a dades, que és el que farem, jo he preparat aquí en el meu escriptori unes quantes carpetes, de manera que sigui relativament fàcil doncs poder-nos ficar imatges. Entraríem aquí en el públic i aviam si aquestes les podem copiar i enganxar aquí. El que passa que ens diu que no, perquè no tenim els permisos adequats. Només serà canviar-los momentàniament per la carpeta públic. Els ficarem tots, només momentàniament, ja us dic, doncs per poder passar els diferents fitxers aquí al nostre arbre FTP. Tornem a entrar a públic. Ficarem un parell d'imatges, encara que siguin mogudes, i una altra. Val? Ja tindríem el nostre arbre FTP amb la part pública. L'únic que hem de fer ara és tornar a restaurar els permisos que serien de lectura. Val? Un cop tenim això, anirem per procedir i provar si és que ens està funcionant el nostre arbre FTP. I veurem que encara hi ha alguna coseta que s'ha d'acabar de configurar. Val? Engegarem, s'estan transferint les dades i ens anirem en el nostre client. Perdó. I accedirem doncs amb l'adreça del nostre servidor que s'està intentant connectar, ens demana l'usuari, no l'introduirem perquè no té cap usuari, i veiem que sembla ser que sí que s'hagi connectat, però en canvi no estem veient res. Per què? Perquè es fica encauat en un node arrel que no podem observar. Val? Per solventar aquest petit impàs, que no estem veient les imatges, què es tracta de fer? Doncs habilitar un paràmetre que seria el següent, d'habilitar els usuaris anònims en un determinat node de l'arrel, val? Que seria en aquest cas el home, el bar, l'FTP, a l'espai públic, a la carpeta de públic. Val? Ho guardarem. Amb aquest paràmetre el que estem dient és que en comptes d'anar-se'n a l'arrel i que no poguessin fer res, ni observar res, doncs ens n'anem en el node que ens correspon a dintre del nostre arbre. És a dir, ja hem indicat que qualsevol usuari anònim entri dins l'arbre FTP a la carpeta públic. Val? Provarem si així ara ens funciona, reengegant-lo. Ens demana el nom d'usuari, que no en té cap, per tant entrarien com anònim, i veiem que aquí sí que ja està
funcionant el que seria el nostre servei. Si ens hi fixem, quan hem entrat, en el mateix moment doncs, ens ha informat del nostre missatge al banner. Val? Aquí potser no es veu massa perquè no ho estem fent per mòduls terminal, però de tota manera ja ho farem. Val? O sigui, aquí ja veiem que ens està accedint. Per veure que realment funciona, podríem fer una segona opció, que seria doncs, entrar per terminal. Podríem fer FTP 192.168.13.13. Ens demanarà l'usuari, ens diu benvinguts al nostre FTP, com que no tenim usuari no li podem entrar, i ens diu que aquest server està com anònim, per tant no podem pas ficar entrar com ens demanaria doncs, l'usuari. Una altra opció per observar-lo, i en aquest cas potser és més visual, podríem entrar a través del nostre navegador web. Que entrant en el nostre navegador web, doncs de la mateixa manera podríem ficar FTP, entrada en el 192.168.13.13. Val? I veiem que sí, que ens està funcionant. Retornem enrere, estem veient les nostres imatges que hem penjat abans. Val? I si intentem pujar de nivell, ens deixen creuats que no podem sortir d'aquest nivell. Val? O sigui, estem... Només com a usuari anònim podrem accedir doncs, dins d'aquest nivell. Altres proves que podem fer seria de pujar-hi fitxers, que en aquest cas no podrem pas. Aviam, si ens deixa, aniríem aquí en el nostre escriptori, que tenim ja imatges penjades, i intentaríem pujar-hi doncs, diferents fitxers. Veiem que no, que el permís és denegat, val? Per tant no podríem ni pujar ni fer cap operació només que consulta dels nostres fitxers. D'acord? Això també funciona doncs, perquè el nostre hi podríem mirar d'accedir-hi simultàniament entre dues màquines. Miraríem d'entrar en el nostre FTP 192.168 a l'adreça del nostre servidor virtual i veiem que sí que hi té connexió i simultàniament un altre usuari doncs, que també pogués doncs, entrar-hi. Veiem si ens ha conservat, sí que ens ha conservat, i també hi estem accedint, val? O sigui, és multiusuari i els diferents usuaris poden contactar i veure què és el que s'hi està fent, d'acord? Doncs fins aquí seria aquesta primera part d'observar com podem fer doncs, un accés anònim a través de l'OBS FTP, val? Recordeu que l'entrada principal que hi hem hagut d'afegir ha estat aquí al final de tot, del nostre fitxer, que ens està informant de que l'usuari anònim només té accés a la carpeta Home a la FTPE públic. Val? És a dir, a la carpeta pública del nostre arbre FTP. Si traguéssim aquest paràmetre, sí que ens encausa, però ens encaua a la pròpia arrel del sistema, que és en un lloc que no teníem previst de connectar-hi i que, per tant, no hi havia cap dada. Tampoc les podria consultar ni tampoc podríem fer-hi cap mena d'operació. Val? Però sempre seria degut a que els permisos dels anònims prèviament ja els tenim definits com que no poguessin fer cap mena d'operació perillosa. D'acord? Doncs fins aquí aquesta primera part, i el que serà de fer ara la segona part doncs serà doncs, intentar muntar-nos el que seria aquest arbre. Observarem quins són els permisos que tenim aquí ara, veurem que no són els mateixos que estan allà definits, sinó que tenim aquí les nostres carpetes dels permisos al 755, execució i lectura, per part de l'usuari root del sistema. D'acord? Quan configurem la carpeta dels privats, doncs s'haurà de fer de manera diferent. Val? Aquí hem fet, doncs, observant, doncs, hem muntat la primera part del nostre arbre entre l'FTP públic i l'FTP privat. Hem definit accés pel nostre usuari que podríem fins i tot doncs, canviar-li els permisos per observar doncs, que sí que podrien pujar, però bueno, això ja us ho deixarem per fer proves de cara a vosaltres si és que ho voleu fer. D'acord? Doncs fins aquí
aquesta primera part i anirem per procedir d'aquí uns instants a fer la segona. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins la propera.